arribat el mes de juny. Comença l'estiu, les vacances, el temps de descansar i de gaudir. Però també és temps de finals, de comiats. S'acaba el curs, un curs que ha estat d'allò més variat i diferent. No esperàvem tot aquest muntatge que hem tingut que fer, però entre tots i totes hem fet meravelles. Ens hem adaptat a noves tecnologies i hem descobert noves experiències. En primer lloc, donar-vos les gràcies a les famílies. Sense vosaltres, tot això no hauria sigut possible. Heu estat ahí pendents en tot moment perquè els vostres fills i filles seguirin el ritme de treball. Y enviamos les vostres fotos, vídeos, correus i fent mil peripècies perquè ens arriben les vostres tasques. A vosaltres, els nostres xiquets i xiquetes, dir-vos que heu superat de forma heroica aquest confinament. Sou valents i valentes. Ens heu donat una gran lliçó amb el vostre esforç i compromís. I a pesar de la distància, hem pogut continuar compartint emocions, experiències i aprenentatges. Aquest confinament també ha tingut la seva part positiva, perquè ens ha permès passar més temps amb la nostra família. Recuperar jocs perduts, fer receptes de cuina, disfressar-se, cantar, ballar i moltes coses més. De segur que aquesta experiència ens servirà per a valorar més aquelles coses a les que abans no donen importància. Encara que enguany serà diferent, us mereixeu un bon estiu. Happy holidays! Enjoy summer! Feu de cada dia un dia especial. Aprofiteu per fer esport. No deixeu mai de somriure. I recordeu que estem al vostre costat per al que necessiteu. Us estimem molt. I us esperem a setembre amb els braços oberts.